Senyor Batlle, una puntualització. Nosaltres, com que creiem que estem davant una oportunitat important per la ciutat i pensam que podem cobrir una necessitat que tenim de poder saldar deutes sense entitats socials, que no és el plantejament que se fa, pensam que estem en condicions de poder reconduir la proposta que se presenta. I volíem reconduir la proposta que se presenta. És més, ens voldríem oferir per reconduir-la plegats. I volíem fer el plantejament de dir, escoltin, anem a intentar recuperar l'esperit original d'allò que ens reuneix avui aquí, que nosaltres no qüestionam, que és poder refinançar deute per poder pagar proveïdors, però que en aquest cas siguin prioritàriament entitats socials, escoles que tenen problemes sense les seves beques de menjador, etc. I intentem evitar un error, que és el que nosaltres entenem que se planteja, que és utilitzar aquesta possibilitat de refinançament de deute per cobrir forats interns. Volia insistir en la pregunta, podem aturar mitja hora, clarificar tota aquesta informació i saber si podem incloure les entitats socials, inclús les nostres escoles, que són els nostres centres els que estan impedits de poder pagar les beques de menjador, qüestió que se podria incloure amb aquest crèdit o amb aquesta operació de finançament. Podem valorar-ho conjuntament amb els tècnics municipals i reconduir aquesta proposta? Senyor Martínez. Gràcies. Vostè, senyor Batlle, que és que té la potestat d'aturar o no, demant. Aquest Batlle té el costum que contestis qui coneix en profunditat. O sigui, el Batlle no coneix si aquesta operació pot cobrir o no. Que li contesti el senyor Martínez. Estic profundament impactada en la resposta. Ciutadans de Palma han de saber que tenim una oportunitat d'un pla de refinançament de deute que ens permet poder saldar deutes en les entitats socials, associacions de veïnats que tenen programes socials, beques de menjador escolar que estan pendents d'abans de l'any 2011 en els nostres centres educatius, que és una oportunitat de poder saldar deute amb entitats que estan suportant la pressió de les conseqüències d'aquesta crisi, i aquest Ajuntament dedica l'operació a sanejar o a fer enginyeria de tresoreria. Hem parlat amb una sola entitat social d'aquesta ciutat per intentar veure com se pot saldar aquest deute que se té des de l'Ajuntament de Palma a les entitats socials. Estem encantats, contents que vostès facin plans de refinançament, de crèdit, que tinguin possibilitats, ho facin en banca ètica, molt bé, però vostès tenen aquí una oportunitat que està creada amb l'objectiu de saldar deute amb les entitats socials. I vostès els diuen que no, que s'estimen molt més cercar factures de l'any 90 que corresponen a la universiada. Això és el que vostès li estan dient, amb el seu coneixement profund de la realitat de Palma, a les entitats socials. Aquesta és la voluntat política manifesta que vostès tenen. Tenen una possibilitat de saldar deute, a més recomanada per la defensora del poble, i vostès els diuen que no. Els diuen que no. Tenim la documentació, tenim el contacte a les entitats. Les entitats no només estan descontentes, se senten absolutament despistades i decebudes. Com és possible que un ajuntament com Palma, que té la possibilitat de refinançar deute amb aquest tipus d'entitats que atenen a la població més desfavorida en el moment de màxima vulnerabilitat, els digui que el que pensa presentar són factures de la universiada? És inexplicable. I aquesta és la conclusió. Nosaltres votarem en contra, però no només votarem en contra, ens dedicarem tots els esforços que tinguem a les nostres mans en explicar aquesta situació, en aquesta declaració de voluntat política i en aquest descobriment d'un Batlle, senyor Batlle, i li he de dir que resulta que només coneix en superficialitat les operacions de refinançament d'aquest Ajuntament que poden saldar el deute de les entitats socials de Palma. I vagi i li expliqui que segurament és un problema de desconeixement de l'operació, però la realitat és que vostè ha decidit dir no, i ho ha fet en nocturnitat i alevosía, sense comunicar res a cap entitat, aprofitant aquesta operació per rescatar factures de l'any 90. Inadmissible i immoral. No se pot fer. Ho entén? No se pot fer. Senyora Calvo, no se pot fer. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? Molt bé, moltes gràcies i donem per acabat la sessió.